El sector de enseñanza de UGT Servicios Públicos País Valencià denuncia lo que califican de incapacidad que la Consellería de Educación está mostrando, dicen, para gestionar correctamente la constitución de los tribunales que deberán actuar en las oposiciones docentes de este verano y exige su constitución inmediata. El sindicato asegura que este retraso provoca desconcierto, malestar e indignación entre el profesorado valenciano porque a menos de 25 días para el inicio de estas oposiciones, en las que se convoca más de 1.600 plazas, todavía no están constituidos ni nombrados los tribunales ni las personas que las deben evaluar. Recuerdan que en convocatorias anteriores el sorteo y constitución de los tribunales se realizó siempre con al menos 2 meses de margen de antelación al del inicio de las pruebas. Des d'UGT Ensenyament del País Valencià denunciem que amb menys de 22 dies per a l'inici de les oposicions docents, en els quals s'ofereixen més de 1.600 places, encara no s'han constituït els tribunals que han d'examinar els aspirants. Per al sindicat no és admissible ni tolerable aquest maltractament que està rebent el professorat per part de la Conselleria d'Educació, ja que en el cas del professorat que ha de formar part dels tribunals, en aquests moments està també preparant i organitzant les seues activitats de formació i perfeccionament que realitza durant el mes de juliol, especialment les seues estades formatives a l'estranger, a les quals, amb aquesta indefinició, segurament no podrà acudir. Per això, des d'UGT exigim una acció urgent i immediata que aborde aquesta situació. Es publiquen les llistes dels membres dels tribunals i es tinga en compte la coordinació d'activitats que ha de desenvolupar el professorat.